abans de l'informatiu saludem en Pau Casals. Bon dia, Pau. Bon dia, Helena, què tal? Bé, avui a l'informatiu parlarem amb la regidora del PSOE, del PSC, millor dit, Sí. Vanessa Muñoz. Sí, així és, perquè van deixar pendents, ja ho hem comentat, sobretot en el resum del ple, que evidentment les ordenances fiscals, les modificacions de les ordenances fiscals per l'any 2026 van ser el tema principal de la setmana passada, i això, bé, diguem que continua més enllà del que seria doncs, l'informatiu o les notícies, perquè lògicament, i no descobrim res i no ens agafa per sorpresa, aquest tipus de notícies són els que sempre tenen més reacció entre la nostra audiència, entre la gent del poble, per tant, doncs hem de seguir aprofundint, i avui ho fem amb la regidora del PSC, que se li va quedar alguna coseta en el tinter en el que seria doncs, el debat. Bàsicament podem resumir el que serien les seves declaracions, el missatge que vol traslladar, dient que critica en aquest cas que el govern municipal no busqui alternatives de finançament que no siguin el fet de pujar impostos, doncs en aquest cas doncs, això, els veïns i veïnes d'Arenys de Munt, d'aquesta manera ens ho comentava. És una realitat que la inflació ens menja, que és una frase que vaig reiterar que va fer l'alcalde, però sí que és cert que des del meu punt de vista crec que s'han d'esgotar primer altres vies d'aconseguir un finançament abans que repercutir aquesta pressió fiscal a les famílies del municipi. També tenint en compte la coneixença de la realitat de les famílies que viuen en aquest Arenys de Munt. Llavors dona una mica la sensació doncs, que hem entrat amb aquesta mecànica que any rere any anem pujant aquestes taxes, que al final són taxes que, si et fixes, són bàsiques. Tothom pot tenir una vivenda perquè encara que estiguis de lloguer, l'IBI el pot pagar el llogater. Per tant, és un impost que també, tant si ets propietari com si ets llogater, et pot repercutir. Els vehicles de tracció mecànica, difícilment algú no té un vehicle avui en dia per moure's, i a més tenint les dificultats de mobilitat que tenim encara en aquest municipi en efectes de transport públic, i després la taxa de prestació de serveis de gestió de residus municipals, que se'ns demana cada vegada fer un ulterior esforç, però en canvi, i sempre ens ho vesteixen el mateix, és que hem d'arribar al 100%, és que hem d'arribar al 100%, però mai arribem a aquest 100%, però cada vegada paguem més. I realment el servei doncs, deixa una mica de desitjar, i també una mica la imatge del municipi amb aquest servei porta a porta doncs, també és una mica a vegades doncs, lamentable. Bé, ha parlat de moltes coses, veig, la Vanessa? Sí, i així serà, també, evidentment, a l'entrevista que emetrem a l'informatiu. Nosaltres, lògicament, com toca fer en aquests casos, li donem torn de rèplica al govern. De moment no he rebut resposta. Si no és avui, doncs intentarem que sigui així, o en el cas que no vulguin, doncs evidentment ja seria decisió seva no contestar aquestes declaracions. En qualsevol cas, el que surt 100% avui a l'informatiu és aquesta entrevista amb la Vanessa Muñoz. Veurem si també tenim diferents punts de vista del consistori. Bé, doncs a veure si es poden demanar aquests ajuts per no repercutir tant en els impostos, no? Que és el que reclama la regidora, no? És el que reclama. Aprofundirem en l'entrevista dient quines són aquestes fonts alternatives, que ens ho comentarà. Tampoc estem negant que el govern ja les hagi buscat, però bé, falta doncs, saber exactament què és el que ha passat. El que dic és, si no contesta el govern avui, mirarem que sí en els pròxims dies, i si no volen contestar, doncs ja és cosa seva, evidentment. Molt bé, Pau, tornem a parlar a l'informatiu avui? Intentarem que sigui, intentarem que sigui així d'alguna manera o altra, si no, en qualsevol cas, doncs, més informació a l'informatiu, i demà també passaria per aquí. Perfecte, fins ara, Pau. Que vagi molt bé.